Bueno, bona tarda a tots, gràcies per vindre una vegada més. Avui volem fer una valoració de, concretament de lo que és lo, la derogació de la sequera de la setmana passada i a part volem parlar de tres temes, com és los pous, que torna a sortir a la República, i el proper 3, 4, 5 i 6 que signaran les actes prèvies d'expropiació una altra vegada. I a part també comentarem alguna cosa sobre el pla hidrològic de la conca. Primer que tot volem fer la valoració sobre lo, la derogació del decret de sequera que es va fer la setmana passada. A veure, és una valoració molt positiva per part de la plataforma, ja que creiem que el país torna a una normalitat, normalitat entre cometes, però també demanem nosaltres al govern, de cara al moment, de fer un debat tranquil i serè ara que hi ha aigua, i no tornar a situacions que puguem tornar a viure, que poguéssim tornar a viure com fa aproximadament un any que tots coneixem. La valoració és molt positiva, però repeteixo, és moment de sentar-nos a parlar. S'estan fent moltes obres en qüestió de, en el sentit de la de desalació, però creiem que hi ha una situació pendent, que és la reutilització i la depuració d'aigües, que encara pues, estem a un nivell molt, molt baix. Lamentem molt profundament la primera mesura que ha pres l'Ajuntament de Barcelona, que és posar en marxa 144 fonts ornamentals que estaven parades perquè estava el decret de sequera. La majoria d'aquestes fonts no tenen sistema d'aigua recirculant, vol dir que l'aigua que surt per les fonts després se perd o va cap a altres usos. I, bueno, i això ho han fet més que res perquè diuen que és per a conservar la imatge de la ciutat. A veure, les coses no es fan així. Això vol dir que possiblement, si ara hi ha uns mesos que torna a produir-se sequera o que no plou, pues, possiblement d'aquests mesos tornem a ser igual. Per tant, l'aigua no es pot despilfarrar i és ara més que mai quan hem d'aplicar el que a molts ens omple la boca, però poc posem en marxa, que és la nova cultura de l'aigua. Nosaltres proposem mesures com, per exemple, a les urbanitzacions o als edificis. Avui en dia hi ha una normativa per la qual està obligat el promotor a instal·lar plaques solars, panels solars als terrats per a calentar l'aigua o per a que l'energia que es produeix a través de l'energia solar, que és l'energia fotovoltaica, pugui substituir en part a l'energia elèctrica. Això és un estalvi important d'energia. Per aquesta regla de 3 també podríem perfectament introduir factors de depuració domèstica, com per exemple l'aigua que surt de les dutxes o de les aigüeres, se podrien depurar i després utilitzar-se per a les cisternes. Imagineu-vos que a cada pis normalment hi ha dos cisternes de vàter. Imagineu les vegades que s'estira de la cadena a cada pis, multiplicat per la quantitat de pisos, per la quantitat de pisos. Són molts de pisos de metres cúbics d'aigua que es gasten d'aigua depurada. És la mateixa aigua que es té a la cadena, la mateixa que surt per a viure o per a cuinar. Això possiblement se podria solucionar. Per tant, repetim, la valoració és molt bona, ara és el moment de sentar-nos a parlar i ara és el moment d'aplicar pues, el que hem dit, que és la nova cultura de l'aigua. A continuació, Manolo, pues, parlarà dels altres punts que els pobles han convocat avui. Nosaltres podríem verificar en primer lloc una cosa. Nosaltres diferirem que l'any 2009 és un any crucial per a les Terres de l'Ebre. És un any crucial important perquè se van a materialitzar diferents projectes que, de no modificar-se, de no aturar-se, de no reconsiderar-se, condicionaran el nostre futur. Els canals, certa sèrie, la Catalunya, són els transversaments. La Catalunya i la Catalunya. I això està fent amb nosaltres. El pla ideològic de la Conca de l'Ebre serà presentat al mes de març i no contemplarà excavar ni alimentar per al tram final del riu. I aprofitant el procés de descontaminació de l'embassament de Flix, se va reforçar el Consorci d'Aigües de Tarragona. Són tres projectes que aniran caient poc a poc, concentrats en la primavera, i que, si no trobem una reacció decidida per part de la ciutadania, per part de les institucions de Renques, tota la batalla que ha pres la gent del Terres de l'Ebre estarà perduda. Sobre el pont de Vinalló, nosaltres voldríem ja que es comencés a clarificar, que es comencessin a clarificar les coses i començar en quin moment està exactament el procés de descontaminació de l'embassament de Flix, perquè està bé de moment. El procés de descontaminació de Flix
no pot començar pels pous. Ha de començar per solucionar el que seria l'extracció i el transport. I nosaltres encara no tenim gens clar que el transport dels sediments estigués solucionat. Començar per la polèmica dels pous de Vinelló, creiem que és intentar amagar alguna segona intenció. Afirmem, i seguim afirmant després de la reunió d'ahir de l'Ebre, els pous de Vinelló no tenen res que veure en la descontaminació de l'embassament de Flix. És una altra cosa. Per tant, demanem que es clarifiqui i que es concreten exactament els plans d'emergència, que es facin públics i que hi hagi un debat. I que hi hagi un debat no només entre el que seria els lideratges polítics i institucionals, sinó socials i econòmics i territorials. Que es concreten què pot passar, quin pot ser el procés de contaminació de Flix, quines possibilitats o quines previsions poden haver-hi i com s'afrontaran. Que se sàpiga cada ajuntament i cada sector social a on s'acollirà i la fermesa o la solidesa del lloc on s'acollirà. Després, en cas de que no es pugui aturar la construcció d'aquests pous, cosa que nosaltres pensem que s'ha de fer, s'han d'aturar, demanem que es clarifiqui abans que res la titularitat dels pous, de la gestió, no qui els fa, sinó qui gestionarà. Quin serà el paper en aquesta gestió de les institucions de rentes? Quin serà el paper en aquesta gestió de les comunitats de regants, especialment de la Terra? I quin serà el paper en aquesta gestió del Consorci d'Aigües de Tarragona? No entenem que es comenci una obra d'aquesta envergadura i no estigui clarificat qui serà el responsable de la seva gestió. A més, comencem a investigar i comencem a tindre consciència que pot haver-hi a mig plaç una relació en cas que aquests pous es fiquessin en marxa, ja sigui per abastament en cas de contaminació, que en teoria no m'ho hauríem de preocupar perquè només han durat 3 dies, o ja sigui l'abastament del Catalunya Sud, que és el que s'està buscant, quina relació pot haver-hi amb l'afectació a les comarques de Baix Ebre i Montsià que tenen relació amb el Terra Sénia. Entenem que pot haver-hi una relació de l'aqüífer de la Galera, pot haver-hi una afectació important a l'aqüífer de la Galera, amb la qual cosa n'hi ha un argument més per justificar la posada en marxa del Terra Sénia. Això és un argument que està desenvolupant la Unió de Pagesos, del qual ens comencem a interessar i comencem a investigar, perquè podria ser que la cosa sigui més complexa del que sigui, del que estiguem parlant. La plataforma afirmem que farem costat als propietaris. El dia 3 estarem amb els propietaris. Que demanem a les institucions ebrenques que surtin de la seva facilitat i que s'impliquen, sobretot que s'impliquen en el que seria el control, la vigilància i el seguiment de tot el procés de descontaminació de Quínia, però al mateix temps que s'impliquen en la clarificació dels diferents plans d'emergència si els que hi ha. I diem a la societat de l'Estat de l'Ebre, a la gent, a l'Estat civil, alerta. Alerta. Això no està gens clar. Les explicacions que ens han arribat via mitjans de comunicació i que molt properament esperem tenir en directe, cosa que no que esperem tenir en directe, no ens tranquil·litzen, sinó tot el contrari. Encara sembla més dubtes. No confiem ni ens fiem en la gent que està portant a terra. La veritat, no tenim cap tipus de confiança. I volem, a més, deixar ben clar que no acceptarem ni creiem que seria just que ens acusessin per oposar-nos als pous de Vinelló que estem perjudicant el polític.